Dono pas al primer ponent d'aquesta tarda, que és l'Alejandro Valdovinos, que ens parlarà de temes de recàrrega de vehicles elèctrics. Bona tarda a tothom, sóc Alejandro Valdovinos i sóc aquí en representació del grup Circutor. Una de les, o sigui, les temàtiques del que ens toca parlar avui durant aquests 5-6 minuts serà doncs, fer una introducció de l'oportunitat que representa el tema de l'electromobilitat de cara al municipi. Estic convençut que molts dels que treballeu dintre d'administracions públiques doncs, ja heu tingut contactes dintre de plans estratègics d'electromobilitat i al final aquesta transparència que un dia em van fer en un workshop, jo tracto també de fer-la perquè al final la nostra empresa d'alguna manera tractaria de ser en els tres vectors que d'alguna manera doncs, estan d'alguna manera doncs, empentant la transició energètica, no? En la generació sostenible, en la fabricació de marquesines, en l'energia intel·ligent, en la gestió energètica i després en la mobilitat o electromobilitat, en la fabricació de carregadors del vehicle elèctric. I tot això molt condicionat perquè el que ens està empentant molt, al nostre cas, és l'administració pública eficient i també el ciutadà, l'usuari que cada cop demana doncs, més avanços en aquesta matèria. Comentar que estem en un moment en el qual hi han hagut durant l'any passat unes novetats normatives molt importants. És a dir, una és l'obligatorietat de ficar punts de recàrrega en tot aparcament de més de 20 places, almenys un de cada 40, que afecta de ple també als organismes públics. I una altra és definir una estructura d'actors dintre del sector elèctric per arribar a facturar l'energia elèctrica. No? És a dir, n'hi ha una part, per una part, el proveïdor, l'operador de punts de recàrrega, i per una altra part n'hi hauria la figura del proveïdor de serveis de mobilitat que seria qui facturaria directament a l'usuari final. Clar, això és un canvi d'etapa perquè fins ara la recàrrega de vehicle elèctric i sobretot en organismes públics era una recàrrega gratuïta. Ja la massa crítica és tan i prou important que ara ja és important no només cobrar-la sinó com cobrar-la. Un altre tema important és que els municipis de més de 50.000 habitants, entre els Mataró, doncs haurien de desenvolupar un pla de mobilitat urbana sostenible i molts dels punts que es redacten dintre d'aquests possibles plans tenen a veure de manera directa o indirecta amb l'electromobilitat. Nosaltres, encara que som fabricants d'infraestructures, hem col·laborat amb empreses de consultoria que estan ajudant a redactar aquests plans. A partir d'aquí, doncs, la gamma o categories d'infraestructures que nosaltres proposem, és a dir, seguim sent un fabricant que és una empresa industrial catalana doncs, que està en totes les línies de negoci, des del carregador domèstic fins al gran hub de recàrrega de 400 kW i passants per les illes que estem començant a generar de carregadors de cara a la via pública. Aquí parlem tant de carregadors en alterna com en carregadors en contínua. Podríem dir que seríem a nivell nacional el fabricant probablement més important, amb un 30 o un 40% del mercat nacional i que pues, a nivell europeu seríem un top 5. No? L'any passat vam facturar en infraestructures de recàrrega 60 milions d'euros. I al final, quan nosaltres col·laborem amb una consultoria o amb un organisme públic directe, i el que tractem de fer-hi és estan arribant molts models de vehicles elèctrics, no hem de pensar en vehicles elèctrics només en turismes, hem de pensar també en vehicles comercials, vehicles d'un cert tonatge, vehicles que estan relacionats a la distribució urbana de mercaderies i per què no també amb busos, i cadascun d'aquests vehicles té una capacitat de càrrega diferent, a nivell de potència de càrrega i una capacitat de bateria diferent. A partir d'aquí, nosaltres intentem definir un producte de càrrega que sigui l'adequat. I un dels temes que també s'estan trobant, venint d'un món en el qual s'han ficat carregadors en els primers anys on se sabia que hi havia ja potència, on se sabia que era possible ampliar-la. Ara ens estem trobant molts projectes on es tracta de ficar punts de recàrrega en llocs on la possible ampliació de l'escomesa per ficar un gran carregador de vehicle elèctric al final costa moltíssim més que no el carregador i el projecte que envolta el carregador d'obra civil i d'escomesa. En aquests casos, nosaltres estem proposant solucions ja que van directament amb bateries d'emmagatzemament d'energia, que són a partir de 73 kWh i que estem fins i tot proposant projectes que són amb l'idíl·lic del totalment aïllats. Segurament en un entorn urbà això a lo millor no té cert sentit, però si estem parlant de ficar infraestructures de recàrrega en segons quines comarques o en segons quines províncies d'Espanya, i tant que té sentit. Aquest seria una miqueta el concepte de la proposta d'Ecoasis. Al final seria
pensant barrejar de cara a la recàrrega de vehicle elèctric no només l'energia que probablement podria arribar a vindre de la xarxa, sinó en el cas de que no tinguem possibilitat de treure-la de la xarxa, desenvolupar un projecte de fotovoltaica que podria ser-hi o al terra o al o amb un terrat o directament en marquesines i donar-li suport amb una pila de combustible d'hidrogen, en aquest cas, amb la capacitat adequada, en aquest cas, doncs, per dimensionar-la per el nombre de possibles vehicles que s'hagin de carregar al dia i per l'acumulació d'energia que haurien de tindre. I doncs, acabar, doncs, que això són projectes tipus que hem realitzat durant l'any passat aquí a l'estat espanyol. Aquest és el centre de Madrid, seria el hub de recàrrega que està situat al costat de la Porta del Sol, on tenien 4 carregadors de 400 kW, 4 de 200 i 4 de 50. Esperem que no sigui l'últim, que sigui el primer de molts hubs de recàrrega, que ara també els nuclis urbans i periurbans tenen necessitat d'incorporar aquesta classe d'infraestructures. S'ha de veure on, no té per què ser dintre del centre de la ciutat, però forma part de l'estratègia de mobilitat de consells comarcals, de diputacions o d'entorns de l'àrea metropolitana de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, pensar on es volen ficar aquests hubs de recàrrega que seran necessaris en els propers anys. I ja hauria acabat. Gràcies, Alejandro. Doncs passo la paraula al Mati Barbero, que ens parlarà de flexibilitat de la demanda, que crec que és un tema també molt actual i molt interessant. Moltes gràcies i bona tarda a tothom. Jo sóc el Mati, sóc fundador i responsable de producte en Bamboo Energy i avui estic com a portaveu del grup de treball de flexibilitat del clúster d'eficient d'energia de Catalunya. És un grup que es va crear fa uns mesos i aquí estan representades diferents empreses del sector elèctric català, des de comercialitzadores, agregadors independents, proveïdors de software, d'hardware, centres d'investigació, centres legals. I aquesta realment és la fortalesa del grup, perquè tenim diferents perspectives, però tothom treballa per el mateix objectiu, que és accelerar el desplegament de la flexibilitat de la demanda en Espanya. De fet, com a grup ens vam crear amb l'idea de col·laborar amb els diferents agents reguladors i just fa una setmana vam publicar el primer informe de flexibilitat de la demanda en Espanya, on hem recollit les prioritats regulatòries per accelerar el desplegament de la flexibilitat en Espanya. Per què és important la flexibilitat? Pues ja sabem que estem en una situació de crisi climàtica i social que ens obliga a apostar sempre més per renovables i això té unes conseqüències. Pues quan hi ha moltes renovables al sistema els preus baixen i quan no hi ha sol o no fa vent pues el preu puja. Això vol dir que hi haurà sempre més volatilitat al mercat i una diferència sempre més gran de preus entre una hora i l'altra del dia. A més, les renovables també poden crear problemes de congestió i d'inestabilitat de la xarxa, tant a nivell de la xarxa de distribució com de transport. Llavors, una de les solucions és tindre flexibilitat de la demanda, que vol dir la capacitat d'alguns consumidors d'adaptar el seu consum depenent de situacions externes, de situacions de preus o això de situacions de congestió o d'inestabilitat de la xarxa. Un exemple pot ser, per exemple, el que ha parlat abans el circuitor, el tema de vehicle elèctric. El que passa normalment fins ara és que quan arribem a casa enduiem el cotxe i no tenim cap manera de gestionar quan es carrega el vehicle. Tindre flexibilitat vol dir tindre un sistema per poder decidir quan és millor carregar aquest vehicle, encara que sempre assegurem que el vehicle estigui carregat pel matí quan el necessitem. Nosaltres creiem en la flexibilitat, però no perquè som uns motivats, però ja Europa fa uns anys que diu que la flexibilitat de la demanda és molt important per arribar a un sistema 100% renovable. De fet, ja el 2012 i després amb diferents directives, el 2019 i els últims mesos, empuja perquè tots els estats membres obrin els mercats a la demanda i també per impulsar la figura de l'agregador independent.
Espanya també reconeix la importància de la flexibilitat de la demanda en el PNIEC i des de fa un parell d'anys s'han fet uns passos endavant, s'han obert alguns mercats a la demanda i ara s'està pensant com integrar la figura de l'agregador independent al mercat elèctric. Encara que s'hagin fet passos endavant, creiem que no és suficient i de fet Espanya també ha sigut sancionada per Europa per no transposar a temps algunes directives i com a grup hem identificat unes prioritats regulatòries per accelerar la flexibilitat. La primera prioritat és que la demanda pugui participar en tots els mercats elèctrics. La segona és permetre la... Hola. Hola. Ara sí. Perdó. La segona prioritat és que... No sé si... Va saltant, eh? Hola. Bueno, si salto un altre cop potser canvien les bateries. La segona prioritat és de permetre l'agregació de tots els recursos distribuïts per permetre a aquells consumidors que tenen un volum de consum no suficientment gran per participar als mercats de poder-hi participar. I finalment l'impuls de l'agregador independent. També creiem que els sandboxes són una eina interessant per provar innovacions al marc regulatori, però les prioritats que hem identificat al document no han de passar per sandboxes, perquè ja s'han testejat en altres països i no és necessari fer un sandbox per això. Aquesta la salto per no menjar-me la part de preguntes i com a grup els pròxims passos serà hem publicat un informe que està disponible per la web més complet sobre aquestes prioritats que hem identificat. També volem profunditzar sobre diferents àmbits específics de flexibilitat de la demanda. Per exemple, ara ha sortit una consulta pública sobre com hauria de ser el model d'agregador independent i just ahir vam respondre al Ministeri fent unes propostes. I també volem dissenyar alguns casos específics d'analitzar el marc del sandboxes regulatori. I estem oberts als nous membres al grup, us incitem si esteu interessats al tema a inscriure-vos al SEC i d'apuntar-vos al grup de la flexibilitat. Moltes gràcies. Gràcies, Matia. Bé, doncs la següent ponent és la Olga Cabezas, que tenim aquí davant. També ve d'Osona. Sí, tens aquí el micròfon i aquí se pot anar passant les llaus. Vale. Bona tarda, gràcies per convidar-nos per explicar el nostre projecte. ProEnergia Osona, jo sóc l'Olga Cabeza, sóc tècnica d'empresa Creacció. Creacció és l'agència de promoció econòmica de la comarca, vull dir, de l'Ajuntament de Vic i de projectes comarcals. Llavors, ProEnergia, com a programa, funciona des del 2019, va començar amb l'Ajuntament de Manlleu i l'Ajuntament de Vic i ara participen totes les entitats de promoció econòmica de la comarca. Els impulsors i facilitadors són totes aquestes entitats locals i consorcis, ajuntaments de la comarca, abastem gairebé tot el territori de la comarca, amb el suport, com no, de l'Agència de l'Energia del Consell Comarcal, en Gil, que ha estat amb nosaltres aquest matí, doncs ens donen suport, i de la Diputació de Barcelona. Llavors, el que promou ProEnergia, bàsicament, és serveis d'anàlisi de contractació i d'energia i d'assessorament en fotovoltaica i grups de compra conjunta d'energia i instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum. Per qui? Per empreses, autònoms i associacions. Comptem des del principi amb la col·laboració de les associacions empresarials de la comarca. Les motivacions del programa, per què neix? Doncs per millora de la competitivitat empresarial, perquè l'energia per les empreses sol ser una qüestió complexa,
per economia d'escala, per adoptar una estratègia activa en el mercat lliure, per poder tenir una correcta i òptima contractació energètica i instal·lacions fotovoltaiques les empreses, per tenir informació i assessorament adequat al perfil de consum de l'empresa i per tenir energia d'origen renovable. Què oferim a les entitats de promoció econòmica en el marc de Proenergia? Bàsicament seria l'assessorament. Per part, sempre tenim alguna consultoria externa experta en el tema, perquè els tècnics de promoció econòmica no hi entenem. N'anem aprenent, cada vegada en sabem més, però no som totalment experts i així comptem amb experts que ens assessoren. Assessorem en temes de contractació i en temes d'autoconsum, bàsicament. I també tenim, des del 2019, que va ser la llavor del projecte, el grup de compra d'energia elèctrica, i ara, des de l'any passat, un grup de compra conjunta d'instal·lacions de fotovoltaica d'autoconsum. Quins valors són els que traspuen el programa de Proenergia i que bàsicament les empreses ens fan arribar? Doncs el tema de la transparència, la neutralitat, la proximitat, l'acompanyament, l'expertesa, professionalitat, etc. Vull dir, les empreses, com que no són expertes, confien en què nosaltres les acompanyem en tots aquests temes. Per exemple, amb assessorament de contractació, doncs, això són les coses que oferim, de revisió del contracte, de la potència contractada, també assessorem en temes d'amiant, en propostes d'autoconsum. El grup de compra d'energia, ja us he dit que és des de l'inici, el 2019, actualment el formen 57 empreses de la comarca. Al principi comptava amb l'estalvi potencial, ara amb el tema de l'energia, les pujades i baixades i la inestabilitat de preus es fa més difícil comptar els estalvis potencials. Llavors, a finals d'any vam fer un concurs privat per la contractació de l'energia d'aquest grup d'empreses i van guanyar aquestes dues comercialitzadores per les tarifes més petites, Electrocaldense, i per les tarifes de 6.1 ADINOVA. Això són fotos de Vicky Manlleu, la primera reunió del grup de compra, que es va fer amb el tipus de subhasta electrònica. Després ja hem canviat el sistema i ho hem fet d'una altra manera. Se sent com molt... No se sent molt bé, no? Potser? Sí? Què més fem? Sessions d'informatives per les empreses, jornades, participem en fires, anem informant a les empreses de com evoluciona el mercat energètic perquè sàpiguen de quin mal han de morir a la propera factura, de novetats que hi hagin. El grup de compra de fotovoltaica, vam fer un primer grup de compra l'any passat, al llarg de tot l'any. Llavors es va fer un procés de selecció de la instal·ladora. Les empreses van triar una instal·ladora que amb unes condicions determinades i al llarg de l'any s'han fet 8 instal·lacions i aquest any ja hem tornat a obrir i ara mateix estem en el procés de selecció de les instal·ladores que farà les instal·lacions del grup de les empreses interessades per aquest any. La veritat és que han tingut bastant interès per part de les instal·ladores. Hem tingut 7 instal·ladores interessades en participar i en ser la instal·ladora de referència d'aquest grup d'aquest any. I és res, tenim tota la informació a la web de proenergia.cat, on hi ha un formulari on les empreses poden entrar les seves dades, les dades, i després contactem amb elles per poder oferir-los l'assessorament que necessiten. I ja està. Pues
Moltes gràcies, Olga, per aquest apunt també del sector indústria. I dit això, dono pas a la Júlia Huertas, que ens parlarà de temes de tecnologies de biogàs. Si ho vols passar tu, Hola. Per aquí. Hola, bona tarda, sóc la Júlia i vinc en representació de Micropower i volia explicar-vos una mica la relació que tenim nosaltres amb el municipi de Mataró, amb la comarca del Maresme, que bàsicament es focalitza amb el biogàs i la seva valorització. Volia aprofitar també per fer un breu anàlisi del potencial que té aquest combustible i de les diferents alternatives que existeixen avui en dia per valoritzar-lo. Com he comentat, Micropower ha realitzat les dues plantes de valorització energètica del biogàs de la comarca a l'Edar de Mataró amb 5 microturbines que produïm 325 kW elèctrics i 473 tèrmics a partir de l'energia que tenen els gasos d'escapament que surten de les màquines. Per una altra banda, també tenim una planta a l'Alt Maresme Nord, a la depuradora, de 390 kW elèctrics i 500 kW tèrmics. Vale. El biogàs fins fa uns anys es veia com un residu, però ara el veiem com un producte amb un alt valor energètic, un subproducte que prové en aquest cas, en el cas de les depuradores, que és en el que ens centrarem perquè és el que hem fet aquí a la comarca, doncs ve de la digestió anaeròbia. No? Una depuradora, el seu objectiu principal és reduir la càrrega orgànica de l'aigua que rep. Llavors, per fer-ho, un dels processos que es duen a terme és la digestió anaeròbia. La digestió anaeròbia, un dels productes que treu és aquest biogàs. Llavors, nosaltres, aquest biogàs que abans era un residu, ara nosaltres el considerem doncs, un producte molt, molt interessant perquè és un producte gestionable, és a dir, que nosaltres el podem acumular en un gasòmetre i decidir quan el volem fer servir. Tenim tres alternatives principals per valoritzar aquest biogàs. En primer lloc, el que seria valoritzar-lo en forma de calor, l'alternativa millor més simple, més bàsica, que és cremar-lo en calderes. I en el cas de les depuradores és molt interessant perquè el mateix procés de digestió anaeròbia que en genera el biogàs necessita fer-se a una temperatura de 37 graus, llavors és la temperatura òptima, durant els mesos d'hivern necessitarem aportar calor. Una altra alternativa que normalment es fa a la vegada que la producció de calor mitjançant cogeneració és la producció d'energia elèctrica, també molt interessant en casos de depuradores perquè una depuradora té un altíssim consum elèctric. Llavors, doncs, poder aprofitar aquest residu per generar i ser autosuficients autoabastint-nos pel que fa a l'electricitat i pel que fa a la calor és ideal. Llavors, l'última alternativa que nosaltres considerem és la producció de biometà. El biometà, com molts deveu saber, és un gas renovable que es produeix a partir de biogàs, és a dir, el biogàs conté metà, diòxid de carboni i altres components contaminants, llavors es neteja, es filtra fins a obtenir-ne un gas que és equivalent al gas natural. Cosa molt interessant perquè es pot fer els mateixos usos que fem amb el gas natural, es pot injectar a la xarxa i utilitzar-se en vehicles. Llavors, el missatge que us volia transmetre és que aquestes tres alternatives, aquestes tres maneres de valoritzar el biogàs, són totalment compatibles i escollirem una o l'altra en funció de la situació del moment socioeconòmic, dels preus del gas, dels preus de l'electricitat i de les demandes que tinguem en el moment. Aquí és un esquema d'una depuradora, és el mateix esquema d'abans, però amb el digestor, la caldera, la cogeneració, el gasòmetre, amb els equips que ens trobaríem in situ a la depuradora. Llavors, finalment, recalcar que el que sembla idoni en una depuradora és utilitzar el biogàs per ser autosuficients i poder-nos generar nosaltres mateixos l'electricitat quan la necessitem i poder doncs, així ser no dependre de la xarxa i poder fer una generació distribuïda que descarbonitzi el sistema i alhora portar la calor que nosaltres necessitem pel digestor.
però, com és el cas, aquest esquema el vam fer servir per un estudi que vam fer a la depuradora de l'Alt Maresme Nord, que és on tenim instal·lades microturbines, que aquesta depuradora, com alguns sabreu, és una depuradora molt pionera perquè és un cas particular on es reben fangs d'altres depuradores. Per tant, es produeix més biogàs, es produeix molt biogàs. Llavors, en aquest cas, ara mateix, en molts moments, ja estem autoabastint-nos al 100% pel que fa a l'energia elèctrica i tèrmica i tenim un biogàs que podríem considerar biogàs un excedent, no?, restant. Llavors, vam plantejar doncs, poder fer un upgrading d'aquest biogàs per generar biometà i poder, en aquest cas, era una mica complicat el tema d'injectar la xarxa perquè la xarxa estava lluny, però pot utilitzar-se amb els mateixos camions que arriben a la planta per portar els fangs, podrien reconvertir-se en camions de gas i llavors doncs, seria, en aquest cas d'aquí, que ficàvem una mica el biometà cap a fora, no? També seria com un autoconsum del Consell Comarcal del Maresme perquè estaria autoabastint doncs, els camions. Llavors, una mica per acabar i per fer referència a temes que han parlat alguns dels meus companys, remarca que les turbines, les màquines tèrmiques, les que nosaltres utilitzem per les plantes de valorització, al final són màquines que transformen l'energia. I fa uns anys transformem gas natural, avui transformem biogàs, biometà i ara mateix podem transformar fins a un 30% d'hidrogen. I més endavant, doncs, d'aquí un any o més endavant, podrem arribar a transformar 100% d'hidrogen en energia elèctrica i tèrmica. I fins aquí, moltes gràcies. Ui, moltes gràcies. Doncs bé, queda ja l'última ponència, que serà l'Aleix Rifà, que també ve avui en representació del clúster de bioenergia de Catalunya. Bones. Vale. Això està? Sí. Hola. Tens aquí per passar. Bona tarda a tots. Soc Aleix Rifà, soc director de l'enginyeria Rifà Enginyers. Ens dediquem a fer projectes d'instal·lacions i energies renovables. Estem aquí en representació del clúster de la biomassa, clúster de la bioenergia, que aglutina aglutina els diferents agents del sector en tota la cadena de valor per poder transformar i utilitzar la biomassa forestal per a usos energètics. Com podeu veure, l'ús de la biomassa doncs, presenta uns avantatges específics en l'aspecte de transició energètica per utilitzar doncs, un combustible renovable, especialment per a usos tèrmics, molt interessant per a usos tèrmics. En aquest cas, usos tèrmics que poden servir per calefacció, per aigua calenta sanitària, però també per, a través de la maquinària adequada per usos amb refrigeració. Us volia parlar d'una pinzellada del qui som el clúster. Som l'associació de professionals del sector que té com a objectius el foment de l'ús sostenible de la bioenergia amb més de 100 associats i que representa el 80% de facturació en la cadena de valor de la biomassa. A la xerrada d'avui us volia presentar dos pinzellades, dos temes que acostumem a tractar i que crec que poden ser interessants per la jornada d'avui. Per una banda, les xarxes de calor urbana amb biomassa, amb fred i calor, i per l'altra, l'iniciativa que hem dut a terme aquest any i que encara està oberta amb el cas de l'esport pel clima. Començarem amb les xarxes de calor. Com coneixeu, els avantatges de les xarxes de calor en usos tèrmics, en fred i en calor, ens permeten agregar la demanda de diferents equipaments per centralitzar una instal·lació tèrmica que permeti distribuir energia a diferents edificis a través de xarxes de calor, centralitzar les inversions i reduir els costos de manteniment i els costos d'inversió i de gestió posterior. Ens permet mantenir backups de seguretat que permeten doncs, donar un plus d'eficàcia en el nivell de disponibilitat tèrmica dels edificis i permet doncs, poder transformar instal·lacions existents amb una breu actuació d'estacions d'intercanvi amb biomassa.
El funcionament d'una xarxa de calor bàsicament és una instal·lació tèrmica centralitzada amb una caldera d'una certa potència, interessant a partir d'instal·lacions de 100, 200, 500 kW. Ens permet doncs, disposar d'una sitja d'estella forestal que permeti doncs, aglutinar totes les descàrregues i els serveis de subministrament, produir aquesta energia i distribuir-la a través d'una xarxa de calor, ja sigui enterrada o aèria a través dels edificis, fins als punts de consum, que normalment són els equipaments que ja tenen instal·lacions tèrmiques existents. Per acabar, amb la iniciativa que vam dur a terme a l'Esport pel Clima, a través d'una subvenció de la Generalitat, a través del clúster de la biomassa i diferents associats, en aquest cas juntament amb Ecoserveis i FAMADES, vàrem dur a terme doncs, uns estudis, uns avantprojectes per fer estudis de viabilitat que ens permeten valorar i quantificar els imports, les inversions necessàries per transformar edificis, especialment d'ús esportiu, en biomassa, per passar d'utilitzar energies renovables a energia fòssil. El resultat doncs, va ser una vintena d'estudis fets, amb uns estalvis aconseguits aproximadament del 80-85% en cost d'energia tèrmica i que, en tant que encara està obert, us convido que si us interessa doncs, pugueu fer-nos la sol·licitud per poder ajudar-vos en l'estudi necessari. I fins aquí, gràcies.